Benvingut, Eduard Trepat, Jordi Rossell i tots els assistents. Com vosaltres sabeu, estem assistint a nivell mundial a una concentració de la població a les grans ciutats. Hi ha més del 50% de la població viu a ciutats i això va incrementant-se i dins de poc hi haurà gairebé el 75% de població vivent a ciutats. Això vol dir que hi ha un gran buidatge de les zones rurals. Sembla ser que això de l'economia de la concentració en zones concretes fa que es doni moltes més oportunitats i és el que la gent avui dia està buscant. Però això també el que comporta és un greu desequilibri demogràfic i que amplia zones del país quedin, els països quedin buides. A nivell de península Ibèrica, això és bastant greu en algunes zones ja, sobretot de Castella, fins i tot d'Aragó. I a nivell de Catalunya potser no es dona tant, atès que tenim una xarxa de ciutats mitjanes que fan que s'atemperi una mica tot aquest procés. Però, malgrat tot, si mirem els corrents de fons, també es continua donant el buidatge de determinades zones i la concentració en àrees molt concretes del nostre país. Bé, per intentar revertir o posar fre a aquest fenomen, des de la Generalitat hem pres una sèrie de mesures i una d'elles és la creació de la Comissió Interdepartamental i dins de la Comissió Interdepartamental del repte demogràfic doncs hi hauria el que és l'Agenda Rural de Catalunya. Per això hem demanat a l'Eduard Trepat que ens fessi la presentació i dins de l'IFEA, un dels grups que treballa aquest tema és l'encapçalat pel professor Jordi Rossell. I per això li passo la paraula al nostre soci, en Jordi Rossell, perquè acabi d'enfocar el tema i presentar-nos al ponent. Jordi, quan tu vulguis. Bona tarda a tots i totes. L'Eduard Trepat, dir molt breument que ell és geògraf de formació i que va treballar durant 12 anys a la Fundació del Món Rural, de la que tots en tenim bons records, i realment el temps passa volant perquè 12 anys no m'imaginava que fossin tants. A la Fundació del Món Rural, l'Eduard es va encarregar, entre altres coses, de l'Atles o els Atles de la Nova Ruralitat, que tots recordem, i també de l'Observatori del Món Rural, el conjunt d'indicadors que des de fa potser 3 o 4 anys va seguint anualment determinats indicadors variables del món rural i els compara amb el món urbà de Catalunya i amb el conjunt de Catalunya. Si no estic equivocat, des de l'ARCA ara es continua fent aquest observatori del món rural i es continua actualitzant. Ara, i ja deu portar potser un any, no sé si ho dirà, està treballant a l'ARCA. Recordeu que l'ARCA, això de la sigla sempre sembla entreiniciat, recordeu que l'ARCA és l'associació que dinamitza, coordina i representa els grups líders de Catalunya, els grups d'acció local de l'iniciativa líder. Sense més, Eduard, tens la paraula, només diu una última cosa. L'Eduard li deixarem entre 20 minuts i 30 per parlar de l'agenda, que per això hem vingut, i després obrirem un torn de debat. El debat, vosaltres, participants, sisplau, escriviu les preguntes al xat, però a la mesura de lo possible, un cop les hàgiu escrit i jo ho hagi vist, us donaré la paraula perquè verbalment feu la pregunta, la qual cosa queda més participatiu i queda més xerrada. Eduard, tens la paraula. Bé, moltes gràcies, Jordi Rossell, i moltes gràcies, Jordi Sala. És un plaer venir aquí a l'ICE a explicar bueno, el que tenim ara entre mans, que és l'Agenda Rural de Catalunya, i dir que bé, bueno, és un plaer també perquè he col·laborat tant amb el Jordi Rossell com amb la Lourdes Viladomiu, que està, em sembla, per aquí al públic, en moltes ocasions, i el Jordi Sala, doncs, durant una època, ens va fer de director des del Departament de la Fundació del Món Rural i també hi vam treballar, o sigui que estic com a casa, podem dir això.
I avui, doncs, com ha dit el Jordi, doncs, us vinc a explicar la iniciativa que tenim entre mans de l'Agenda Rural de Catalunya. No m'estendré molt, perquè jo crec que també el debat també donarà una mica de sí, amb preguntes o com s'orienta l'agenda o quin objectiu tenim, i etcètera, etcètera, perquè com tots els documents estratègics que es duen a terme a Catalunya i a Espanya i a nivell europeu, doncs tots tenen, diguem, punts de vistes diferents o opinions de la gent diferents. I, per tant, doncs, bé, jo crec que el debat serà ric, no? Podem dir d'aquesta manera. Us comparteixo la presentació. No? Comencem en primer lloc. D'on surt, diguem, la idea de fer una agenda rural a Catalunya? No? No llegiré tot el rotllo, no patiu, val? És per si després voleu, diguem, compartir la presentació o que sigui. En primer lloc, dir que a nivell europeu existeix un marc, diguem, des de l'any 2018, que és quan el Parlament Europeu aprova l'agenda rural europea, val? I diu que en els propers 2 anys, des del 2018 fins al 2020, val? Encara estem al 21 i ja està en procés, val? Es desenvoluparà una agenda rural europea per fomentar el desenvolupament socioeconòmic, el creixement, la diversificació econòmica, el benestar social, la protecció de la natura i la cooperació i la interconnexió amb les àrees urbanes a nivell europeu. Val? Això és el que diu la resolució del Parlament Europeu. No sé si us sona, segurament com a ICEA o des de les universitats, etc., haureu rebut correus per participar en un procés participatiu que es diu la visió a largo plazo de les zones rurals, que s'ha dut a terme a nivell europeu, no? Long Term Vision of Rural Areas, no? Que ha estat i és encara el procés participatiu de l'agenda rural europea, no? Que segons la informació que tenim nosaltres, doncs al maig o al juny d'aquest any tindran, diguem, l'agenda finalment redactada, no? Aquesta agenda el que vol ser és un marc de referència per altres iniciatives més a nivell local, val? En estatal o regional, com seria el cas del nostre, d'agendes rurals a nivell europeu. Val? Els objectius de l'agenda rural europea són els principals, segons el Parlament, són aquests tres. Val? Que hi ha l'equilibri rural-urbà, és a dir, el tornar a connectar o a, diguem, o a fer treballar conjuntament espai rural i espai urbà, val? I amb això fer veure, diguem, que el que està passant al món rural o al territori, diguem, també afecta a les zones urbanes i, per tant, és necessària una simbiosi, diguem, d'actuacions perquè a nivell social tots ens veguem beneficiats. La igualtat de drets per tota la ciutadania, evidentment, el tema del tenir més lluny serveis o del viure en espais remots, doncs no hauria de restar drets per a la ciutadania, pel que fa accés a serveis i etcètera, i l'equitat en la distribució dels recursos, no? Tant a nivell social com territorial, etcètera. Això és el que diu l'agenda rural a grans trets. No? Des de Catalunya, no? Ja fa molt temps, aquí n'he posat uns quants, n'hi pot haver molts més, no? Tenim uns reptes. Val? O tenim unes necessitats, o tenim una realitat als territoris rurals que fan necessari, diguem, pues, organitzar una agenda rural, on podem dir aquest document estratègic que marqui una mica les línies a desenvolupar en els propers anys. Val? Un dels reptes que tenim és precisament el mateix que a nivell europeu, el reconnectar les zones o les realitats o les necessitats entre el món urbà i el món rural, val? Per actuar de manera conjunta. Aturar el procés de despoblament d'algunes zones rurals. Catalunya no som de les zones rurals a nivell europeu que patim més despoblament en aquestes zones, però sí que n'hi ha algunes que el pateixen de manera crònica des de fa molts anys. Fer front d'una manera efectiva a l'emergència del canvi climàtic. Val? Garantir els serveis ecosistèmics que ofereixen els espais naturals i l'activitat agrària en el context, diguem, bueno, de l'emergència climàtica, però en el context, diguem, que afecten a tota la societat, no? Diguem que tota la societat urbana que viu a l'àrea metropolitana i les zones costaneres es beneficien també d'aquests serveis ecosistèmics que ofereix, diguem,
el món rural, diguem, per generalitzar una mica. També el tema de la transició energètica, val? Que també té una incidència molt gran en el territori i beneficia a la societat en general. Millorar la competitivitat del teixit empresarial rural, revisar i establir sistemes de governança perquè les preses de decisions que afecten al món rural es desenvolupin des del món rural. Val? El tema de els diferents fons europeus o de les ajudes europees, val? Que actualment o darrerament s'està parlant del multifons des de fa uns anys, doncs en el proper període de programació que començarà, bueno, va una mica de retard com sempre, però començarà a partir de l'any 2022 o 23, val? Doncs hi hagi algunes ajudes que afectin al territori que puguin beneficiar-se de diferents fons, val? Europeus al mateix temps, FEADER, FEDER, Fons Social, etcètera. Actualment, moltes d'aquestes ajudes no són compatibles entre si i les necessitats del món rural doncs, fan necessàries que moltes vegades doncs, sí que siguin, que haurien de ser compatibles. No? I, en definitiva, millorar la qualitat de vida dels habitants de les zones rurals. No? Tot això, des de fa molts anys, i vosaltres que sou, diguem, que treballeu des de fa molt més temps que jo en temes de desenvolupament rural i de territori, a nivell socioeconòmic i cultural, doncs sabeu que ben bé des dels anys 80, jo he llegit algunes coses des dels anys 80 i 90, que les reivindicacions que fem sobre el territori rural són una mica les mateixes, no? O hi ha temes que es van repetint. Val? El que busquem nosaltres amb aquesta agenda, val? Que també ja ho repetiré després, és no diagnosticar, val? I és important perquè, després ho tornaré a repetir, precisament perquè és important. Pensem que el món rural ja està molt diagnosticat, que aquests reptes que tenim ja els tenim molt, diguem, quantificats, identificats. I, per tant, aquesta agenda el que vol fer és, basant-se en l'agenda rural francesa que us explicaré, proposar solucions, val? Anar directament al gra, no diagnosticar. Val? Per què poso l'exemple de l'agenda rural francesa només amb una diapositiva? Val? Perquè els organitzadors de l'agenda ens hem emmirallat una mica amb el que ha passat a França. Val? França és el primer estat de tota Europa que ha aprovat una agenda rural. Val? Ho va fer l'any 2019 i va aprovar un document senzill que no arriba ni a les 70 pàgines, val? Amb 200 mesures, accions específiques per al desenvolupament rural, repartides en diversos eixos temàtics. Val? No hi ha una diagnosi del món rural, no hi ha una definició del que és rural i del que no és rural. L'objectiu és, diguem, treballar desenvolupament rural d'una manera conjunta pel benefici de la societat en conjunt, també. Val? I per què ens vam emmirallar en França, a part de per la lo sintètic que és l'agenda rural francesa, de la manera que ho van organitzar. Val? Aquest esquema ho expliqué una mica, hi havia voluntat política, és a dir, el Ministeri d'Agricultura i el Ministeri de Cohesió Territorial francesos, val? Van encarregar la redacció de l'agenda rural francesa a l'Associació d'Alcaldes Rurals, l'Associació Nacional de Nova Ruralitat, l'Associació de Pobles Petits i l'Associació líder francesa que organitzessin la redacció d'aquesta agenda rural a casa seva. Val? I va bé, ells ho van fer d'una manera molt més ràpida que nosaltres. En 3 mesos de consultes van fer 60 grups de treball organitzats i van realitzar 180 entrevistes en profunditat a diferents experts i d'aquí va sortir l'agenda rural francesa. Com deia abans, amb 200 accions concretes, 50 de prioritàries o urgents, val? I 10 que serien una mica instrumentals o que serien els eixos principals d'aquesta gent. Val? Nosaltres ara ho veureu aquí, ho hem organitzat una mica de la mateixa manera. No sé, sí, aquí. Val? Això us ho explico de veu, no hi ha un esquema, però aquí podem dir que la Comissió Interdepartamental sobre Despoblament Rural, que va néixer l'any 2017 a partir d'una demanda del Parlament de Catalunya al govern de la Generalitat,
que està liderada per la Direcció General de Desenvolupament Rural del Departament d'Agricultura, doncs va decidir, val, que pel context europeu que hi havia i per les necessitats del món rural i pel canvi de període de programació europeu que havia de venir, etc, etc, val, doncs encarregar i començar l'organització de l'Agenda Rural de Catalunya. Com ho van fer? Doncs d'una manera similar a la francesa. Val? És a dir, van encarregar a l'Associació Catalana de Municipis, que és una entitat municipalista general, gairebé, em sembla que té el 90 i pico per cent de municipis associats, val? I comarques, jo crec que la totalitat. L'Associació de Micropobles de Catalunya, que és una altra entitat municipalista, però, diguem, per aquells municipis de menys de 500 habitants. El CATS, el Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible. I ARCA, diguem, l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, som la xarxa de grups d'acció local, que organitzéssim, diguem, per dir-ho, diguem, el tinglador de la redacció de l'Agenda Rural de Catalunya. Val? Quins són els reptes de partida? Val? A continuació explicaré en el punt en el que estem, val? I el procés, diguem, de participació que té prevista l'Agenda Rural de Catalunya, però quins són els reptes de partida? A partir dels que hem comentat abans, val? Per començar l'Agenda Rural de Catalunya, nosaltres no hem preparat res més que 8 calaixos. 8 calaixos temàtics molt amplis, val? I pràcticament sense explicar, val? Per donar facilitat al que la gent, diguem, aporti el màxim d'idees possibles. Val? Quins són aquests eixos o aquests reptes o aquests calaixos temàtics? Pues persones i benestar, que aglutinen tots els serveis, val? Seria l'eix dels serveis, val? Educació, sanitat, etc. El repte demogràfic, val? Que tots sabem el que és, específicament amb el que és el despoblament, però el repte demogràfic per si mateix ja és un repte transversal que afecta, diguem, a tots els altres. Després, el repte de la transició ecològica, val? El tema dels recursos naturals, la transició energètica i altres transicions que s'han de dur a terme a nivell social i econòmic. Territori connectat, aquí té a veure amb la connexió, diguem, digital i amb la connexió terrestre, podríem dir, és a dir, tecnologies de la informació i infraestructures per la mobilitat. El sistema agroalimentari, que inclou des de la producció d'aliments fins al seu consum, passant per la distribució, transformació, etc. La gestió forestal, la innovació i dinamització social i econòmica i la governança. Val? En definitiva, són els 8 calaixos que nosaltres hem posat perquè la gent pugui participar. A partir d'aquest esquema, us explico una mica el procés que hem pensat. Primer, es va definir el projecte i es va constituir la comissió, el que en diem comissió redactora, que som aquestes 4 entitats que hem rebut l'encàrrec d'organitzar l'Agenda Rural de Catalunya. Val? I després, aquesta comissió redactora ha organitzat o ha pensat desenvolupar 2 fases o 2 etapes de participació. Val? Actualment ens trobem en l'etapa 1, que és aquesta que veieu aquí, que és la recollida de propostes i actuacions i mesures pel document de l'Agenda Rural de Catalunya. És a dir, nosaltres hem organitzat aquesta primera fase de participació, que en diem d'aportacions inicials, val? Encara no és un procés de participació ciutadana, val? Abans de redactar res de l'Agenda Rural de Catalunya. No hi ha un document físic d'agenda rural. Val? Com han pogut fer aportacions la gent? Doncs a través d'un formulari, que veurem a tot seguit, després ens connectarem, a través d'un formulari, val? Que l'únic que té aquest formulari, a banda de demanar doncs, el nom i els cognoms i l'email i les dades que sempre es demanen en un formulari, té només els 8 reptes o 8 calaixos que hem vist anteriorment. Aquests d'aquí. Val? I que, a més, la gent pot donar l'opinió i pot dir que li semblen malament i pot dir que s'han de proposar canviar-los.
Val? És a dir, no donem res per sentat en aquest procés. L'altra manera de participar, val? També s'ha preparat una sessió autogestionada, hi ha un PowerPoint amb una guia preparada perquè entitats que ja estan organitzades ho puguin fer per extreure, bueno, per organitzar un debat i extreure aportacions per aportar a l'agenda. Actualment, avui al matí ho hem mirat, passem de 150 aportacions entre entitats i a nivell individual, que pensem que és un bon nombre d'aportacions i que permeten estructurar, diguem, un document d'agenda d'una manera adequada. Val? El procés encara no s'ha acabat, s'acaba aquest divendres 26 de març i, bueno, us animem a participar si voleu. Sabem que alguns de vosaltres ja ho heu fet. Val? No serà l'única manera ni l'únic moment que es podrà participar per fer aportacions o esmenes a l'Agenda Rural de Catalunya. Val? Quan s'acabi aquesta primera etapa de participació, aquest divendres, nosaltres analitzarem totes les aportacions que s'han fet, val? I es redactarà una proposta o un document inicial, en diem document inicial d'agenda rural. Val? En aquest cas ja serà un document, diguem, físic, bueno, físic no, serà un PDF, diguem, però ja es podrà llegir el que és l'agenda rural de Catalunya. Val? Llavors, començarà una segona fase de participació, val? Que es podrà fer de dues maneres. A través d'uns tallers territorialitzats, que ens agradaria fer-los presencials, però que segurament no hi arribarem, val? I hauran de ser a través del Zoom o d'alguna altra plataforma, i tenim pensat fer-ne al voltant de 24 o 25 tallers arreu de Catalunya, val? Zones urbanes i zones rurals, val? Per tant, perquè tothom hi pugui dir la seva. I a través d'un formulari, que en aquest cas serà una mica diferent de l'actual, en el qual hi haurà el document de l'agenda, val? I permetrà a tothom, persones individuals o entitats o moviments organitzats, diguem, fer esmenes i propostes al document de l'agenda que ja està redactat. S'ha de dir que entre l'etapa 1 i l'etapa 2, val? Es constituirà el que s'anomena, que ens ho han demanat també així des de la comissió interdepartamental, la comissió motora. Val? Hi ha una comissió redactora de 4 entitats i es constituirà una comissió motora amb una trentena d'entitats, més o menys, això encara està per definir, que el seu objectiu serà vetllar una mica que el segon procés participatiu, que ja podem dir que sigués un procés de participació ciutadana, doncs la metodologia utilitzada, que els tallers estiguin ben repartits al territori, que la informació que es tracti sigui l'adequada, etcètera, etcètera. Val? I alhora, també, vetllar perquè el document de l'agenda rural doncs s'hi veguin representades accions, val? I mesures que representin els 8 reptes que parlàvem abans i, per tant, sigui una agenda, diguem, equilibrada, si valgui la redundància, per equilibrar, diguem, bé les actuacions a territori. Val? Un cop nosaltres tinguem, s'hagin acabat les dues fases de participació, val? Es recolliran totes les esmenes i s'introduiran en el document, podem dir, final, en el document final després de la participació de l'Agenda Rural de Catalunya i passarem el document a la Comissió Interdepartamental. Val? Perquè aquesta, alhora, diguem, doncs, l'elevi al govern de la Generalitat i es decideixi, ojalà ho aconseguim, doncs que hi hagi un acord de govern i que bueno, es posi en pràctica i es treballi per dur a terme l'Agenda Rural de Catalunya. S'ha de dir que a França, per això ens emmirallem amb ells en aquest sentit, val? Ells van crear el que van anomenar el Parlament Rural, val? Que és, diguem, un lloc on les entitats, on les principals entitats que representen, diguem, els territoris rurals es reuneixen i controlen, val? Que les accions, les 200 mesures que ells van aprovar es duguin a terme, hi hagi pressupost al darrere, es facin els canvis legislatius adequats per poder-les dur a terme, etcètera, etcètera. Val? No sabem si nosaltres aquí, si ho podem aconseguir o no, però treballar no perquè hi hagi un Parlament Europeu
Parlament Rural, perdó, però sí que perquè hi hagi una comissió àmpliament representada que faci un seguiment de que les propostes que surtin a l'agenda rural doncs es duguin a terme, potser no és una mala idea. Val? També us ho pregunto aquí després en el debat. Ho podem debatre a veure què us sembla. I per acabar, m'he deixat una cosa, no? És que quan tinguem el document d'agenda rural, val? Nosaltres no estem posant limitacions a ningú perquè proposi el que vulgui. Val? I és evident que de totes les aportacions que s'acabin aprovant a l'agenda, n'hi haurà algunes que seran possibles de manera immediata, n'hi haurà algunes que necessitaran algun canvi normatiu i n'hi haurà algunes que necessitaran canvis legislatius o nova legislació. Val? Llavors, quan tinguem totes aquestes aportacions, el que farem és encarregar a diversos experts, tampoc no sabem el número, val? Una revisió des del punt de vista normatiu-legislatiu de les accions que s'han proposat, val? Precisament perquè el mateix document d'agenda ja inclogui una proposta de modificació normativa i legislativa, diguem, que permeti que es duguin a terme les accions plantejades. Val? Això no és fàcil, hi ha moltes maneres de plantejar-ho, ja s'han fet moltes vegades lleis òmnibus, diguem, per adaptar diferents legislacions d'una manera global, però caldrà veure com ho haurem d'articular. Però sí que ha de ser un eix important de l'agenda, perquè no totes, diguem, les aportacions o propostes d'accions es podran dur a terme de manera immediata. Val? I ja està, aquí us deixo el contacte de l'agenda i els hashtags, per si els voleu utilitzar. I ja està. I abans d'acabar, com parlava de normativa i legislació, només informar-vos de que a nivell europeu s'està donant a terme una cosa que es diu rural proofing, val? Que té a veure amb tota Europa, que precisament és una participació per proposar canvis legislatius a nivell de tota Europa per ruralitzar, diguem, tota la legislació i que aquesta s'adapti als territoris rurals. Val? I és un moviment que s'està donant a terme i encara està actiu ara. Es diu rural proofing. Vale? I per si us interessa i voleu fer alguna aportació. Vale? Deixa de compartir pantalla. Un moment. Vale. I ara, si voleu, torno a compartir la pantalla un segon, abans d'acabar. Doncs aquest és el formulari per fer aportacions a l'Agenda Rural de Catalunya. Vale? Hi ha una mica d'explicació del que és l'Agenda Rural i de l'esquema aquest que hem vist ara, en el punt en el que estem. I després ja comença el formulari. Val? El noms, els cognoms, l'edat, la franja d'edat en la que et trobes, el gènere, la població de residència, el municipi, el codi postal, si ets entitat o a nivell individual, si ets una entitat, el nom i en quin nivell actua la teva entitat, si és a nivell local, comarcal, provincial, etc. I llavors el que us deia, i allà el recull de propostes per cada un dels eixos. Persones i benestar, repte demogràfic, transició ecològica, etc. I al final doncs et pregunta si trobes a faltar algun repte o àmbit temàtic o si els modificaries. I simplement demanem això, ara per començar. Val? No hi ha més informació en la qual ens podem fer referència. Val? I em sembla que amb això... no sé si he anat bé de temps o no, però us he explicat la idea que tenim d'agenda rural. Moltes gràcies. Eduard, gràcies per l'exposició. Crec que has tardat 20 minuts, a la franja entre 20 i 30. Ara arriba el moment d'animar els participants a fer preguntes a través del xat o simplement aixecant la mà virtual que teniu en el Zoom, perquè us donaré la paraula. A veure qui s'anima a fer-ho. En tot cas, Eduard, recordem que el dia 26, divendres, suposo que a la nit, acaba el període de fer propostes, no sé com li digueu, propostes, comentaris dintre l'agenda rural. He de dir que jo ho he utilitzat i
i he fet propostes o comentaris i és fàcil, és amigable i ningú us perdrà. Una altra cosa és que tots tinguem idees de cada un d'aquests punts. A veure, qui s'anima? I el Melchor Guzmán ha aixecat la mà. Pues escolta, fantàstic. Vale, Melchor. Ara, molt bé, Melchor, endavant. Melchor, disculpa, fes una breu presentació. Sí. Sí, bueno, la verdad es que he levantado la mano sin querer. Bueno, es igual, pero ya estás Jordi, en el círculo. Jordi, no, que me alegro de saludarte y estaba especialmente interesado, aunque he llegado ahora del trabajo, estaba especialmente interesado en escucharlo. Bueno, yo trabajo en Andalucía, bueno, Jordi me conoce de la asociación y estaba especialmente interesado en ver de primera mano la agenda. Creo que, bueno, trabajo en la Junta de Andalucía, en la Consejería de Agricultura, y creo que es una magnífica idea, y Cataluña, pues, una vez más, y lo digo desde Andalucía, pues está tomando una serie de iniciativas con carácter participativo. Por ejemplo, una de las cosas que yo destacaría bastante es que en la primera fase de elaboración del documento ya se abre a la participación, porque es muy habitual poner un documento encima de la mesa y a partir de ese documento pues abrir la participación, ¿no? Eso es lo tradicional, pero aquí hay dos fases de participación, en fin, creo que las dimensiones, pero perdonad un poco la improvisación, he levantado la mano porque estoy con el móvil, he llegado del trabajo, estoy... Y sin querer, pero de verdad os agradezco bueno, el esfuerzo, el que hayáis abierto esta posibilidad a cualquier persona que le pueda interesar y con Jordi estamos en contacto a través de la asociación y aquí estamos para ver si aprendemos y podemos seguir poniendo un granito de arena. Melchor, bueno, muchas gracias, Melchor, y continuamos. Un saludo. Ricard Estrada. Ricard Estrada, Manu, pots donar la veu al Ricard Estrada, que té una pregunta. Sí. I la Lourdes i l'Elisenda. I la Rosa Marc. Sí. Hola, què tal? Moltes gràcies d'aquesta intervenció que has fet, concreta i clara, però a mi amb aquest tipus de treballs em semblen molt interessants. Però sempre faig la pregunta habitual, que a mi alguna vegada també quan jo feia coses d'aquestes em preguntaven, i quin pressupost hi ha darrere d'això? Per calaixos o un equivalent, o estarà en funció del pressupost que tingui cada any el Departament d'Agricultura per dedicar això? I per tant, no sé si és el 1% o 25% o què hi haurà. I per tant, com a idea, sempre és una cosa meravellosa, perquè tothom que participa ha fet un exercici i es pot fer, diguem-ne, difusió d'això, però es queda a veure fins on arriba el tema, si no hi ha els recursos suficients, o bé el que es pretén és fer solament un lobby rural, de ruralitat, enfront de les altres lobbies que hi ha en el món econòmic i social de Catalunya. Ja està. Sí. Sí, sí, Ricard, gràcies per la pregunta. Aquesta és la pregunta del millón, podem dir en castellà, que és la gran pregunta aquesta. Llavors, el que nosaltres tenim previst a l'agenda és que sí que hi hagi, diguem, propostes perquè hi hagi un pressupost. Val? Però no podem nosaltres, com a comissió redactora, les quatre entitats que ens encarreguem de tot el procés, diguem, posar dins del document d'agenda rural un pressupost, val? Perquè no, això no depèn de nosaltres i depèn del govern. El que sí que nosaltres tenim previst i que l'agenda rural francesa també ho va fer és posar idees per crear els fons necessaris, val? Perquè aquestes accions es puguin dur a terme. Val? Això és el màxim que podem, el que podem aspirar nosaltres ara. Val? I de pressionar i de, diguem, fer el seguiment del document de l'agenda, perquè quan la Comissió Interdepartamental del Despoblament Rural ho passi al govern, doncs realment es treballi perquè hi hagi pressupost per fer-ho. El que sí que tindrà, el que dic, és una proposta
per garantir que hi hagi fons, val? Però no quantificarem el pressupost de l'agenda rural amb aquest procés de participació en el que estem ara. Molt bé. Elisenda, tens la paraula. Hola, Mireia, em dic Elisenda Fatjoviles, treballo a la delegació del govern davant de la Unió Europea, porto els temes d'agricultura. Gràcies per aquesta presentació, penso que és molt adequada. Simplement puntualitzar, tal com ha dit el senyor Trepat, el mes de maig-juny sortirà una comunicació de la Comissió Europea. La Comissió Europea té ganes de donar un enfocament a llarg termini sobre les zones rurals, amb el qual jo penso que aquesta iniciativa es posicionarà com a país davant de les institucions europees. Doncs endavant amb la feina, que en teniu bastanta. Gràcies, Elisenda. No sé Gràcies. Si l'Eduard vol dir alguna cosa. Vol dir quelcom? Ja ho he explicat, que jo crec que l'agenda rural europea serà un marc molt, molt adequat perquè els territoris rurals tinguin la seva veu a nivell europeu, ja ho hem dit, doncs ja està. Molt bé. Rosa Marc. La Rosa ha escrit. Exacte, ha escrit. Digeixo-ho. Sí, la pregunta és, diu, inclús a dins de les poblacions rurals, o dels territoris rurals, existeix una separació entre urbà i rural. Ho podeu llegir al xat. D'alguna manera, la visió urbana és la que prevaleix. Dintre d'aquestes propostes es vetllarà per a que la part rural sobrevisqui. Val? La resposta és que, des del meu punt de vista, és que sí. Val? El que passa és que hi ha des de diferents perspectives. Val? En totes aquelles accions i mesures que tinguin a veure amb temes territorials, val? Espais naturals, espais agraris, el que és, diguem, territori rural pròpiament dit, val? És evident que sí que es prevaldrà. Però després hi ha altres temes que l'agenda rural ha de tenir en compte, són temes socials, culturals, de serveis, etcètera, val? Que els nuclis de població i on viu la gent i nuclis de diferents mides que s'han de tenir en compte també. Val? I per tant hi ha com zones no rurals, però sí zones intermitges, que el Jordi Sala ho comentava, diguem, en la seva introducció, que en alguns casos s'han de tenir en compte com a rurals, no? Diguem, per lo d'oferir serveis i de que la gent tingui el màxim de facilitats a prop, diguem, de casa seva, no? O sigui que, d'alguna manera sí, però de d'altres maneres, doncs, s'ha de tenir una visió una mica més àmplia de territori rural. Lourdes, te toca a tu. Després ja t'ha demanat la paraula en Joan i en Jordi Sala. Us animo? Em sentiu ara? Perfectament, almenys jo. Bueno, primer, Eduard, vull dir que estic contenta en el sentit de que, sobretot, jo he preparat una exposició per demà, una presentació en un workshop, i la veritat és que m'havia sortit molt pessimista. Amb el Jordi demà parlarem. I ens havia sortit molt pessimista perquè, com ruralistes que som, la veritat és que el tema rural, sobretot des de la intervenció agrària, havia quedat cada vegada amb un racó més petit. I això de l'agenda potser és una possibilitat nova de donar una mica d'oxigen als que érem ruralistes i pensar que, en fi, encara la Unió Europea no s'ha oblidat completament d'una visió molt més territorial i menys sectorial de tot aquest món. Però del que ens s'ha explicat, a mi el que em fa por, i una mica amb aquesta còpia del francès, és la dispersió. Perquè cada vegada que nosaltres hem fet desenvolupament rural ens perdem. Volem acaparar-ho tot, ens dispersem en tantíssims objectius, tantíssimes accions, i al final acaba fent-se molt, molt poca cosa. M'agrada que diguis, no cal que perdem tot el temps a la diagnosi, perquè ja ens hem passat tota la vida fent diagnosis i ja coneixem moltes coses del món rural, però sí que és veritat que a vegades una diagnosi de poques coses, que són les principals, i en quin punt estem del tema, són les fonamentals per encarar poques accions. I jo em sembla, i per l'enquesta, que també te'l vaig contestar, que són reptes de partida, de tan generals i tan oberts i tan poc lligats amb els problemes rurals catalans,
que clar, aquí cap tot. Posar transició energètica, posar tot, forestal, innovació, governança. A mi em sembla que ens perdem i que no aneu al final als quatre problemes importants que té l'agricultura i el món rural en general. I em refereixo sobretot en ruralitat, continuar treballant per la diversificació empresarial i de l'aparell productiu. Tenim encara un món rural molt afectat per algunes crisis industrials i que no ha acabat de trobar l'alternativa i que ja s'ha de continuar treballant molt. I tal. Evidentment, això del territori connectat ja és una vergonya, portem 20 anys connectant i a veure si una vegada deixem de desconnectar-nos. Tindria que ser molt més concret, a dir, connexió però molt, molt específica. I en quant als altres temes, transició energètica, és que són coses... I qui no ha de fer la transició energètica? Ho ha de fer tothom. Jo per això el que demanaria és que siguin coses més específiques i que no es perdeu en 200 propostes d'accions. Perquè al final ni hi ha pressupost ni hi ha res de res. I al final són quatre els problemes importants que s'han d'encarar i veure d'alguna manera cap a on s'enfoquen. Bueno, amb això acabo i de totes em sembla que és interessant, però jo sí que us demanaria que no us perdeu dintre de tanta dispersió i que aneu en la línia una mica també del Ricard, de saber de quin pressupost i d'on hem de treure el pressupost i a partir d'aquí anem a fer coses realistes per saber de quina manera avancem una mica en millorar el món rural. Res més. Molt bé. Gràcies, Lourdes. Jo comparteixo algunes coses dels comentaris que has fet. Els calaixos o reptes, o diguem com vulguem, estan fets tan amplis com són expressament per la primera part de participació, perquè molta gent s'ha de sentir reflectida i molta gent ha de fer aportacions, diguem, moltes vegades, que potser n'hi hem pensat nosaltres, no? que existeixen. I llavors està fet així expressament. Potser sí que és veritat que els noms o diguem, o són, bueno, primer que són poc concrets, mal? O que els noms no són els millors, però com he dit, es pot proposar modificar-los en el formulari, eh? Diguem que això no ha de ser un impediment. Respecte a la concreció, jo coincideixo totalment amb la proposta o amb el comentari que fas. I una cosa que no he explicat, i aprofito ara, gràcies a la pregunta de Lourdes, és que els tallers que nosaltres farem territorialitzats, val? A tots els territoris, evidentment, seran tallers... volem que n'hi hagi un parell per cada territori. Val? Llavors, aquests tallers d'un parell d'hores o de tres hores màxim, si són presencials, que no seran, val? O una hora i mitja, dues hores, si són davant d'una pantalla, no es pot, diguem, anar... a revisar un document d'agenda, perquè no donaria temps. Llavors, això, per això hi haurà un formulari per fer esmenes al document que tothom es podrà llegir i canviar les comes, si vol, val? I aquests tallers serviran precisament per prioritzar i endreçar les accions. Val? Nosaltres tindrem una sèrie de propostes que haurem rebut en aquesta primera fase d'aportacions i en la segona fase de participació el que volem intentar és prioritzar-les. Val? I prioritzar-les per dos motius. Per concretar, val? Una part, i l'altra és per concretar la nostra proposta de com aconseguir aquests fons per tirar-les endavant. És com una doble concreció. Val? Però de moment estem acabant la primera etapa. Veurem com anem avançant a poc a poc. Gràcies, Eduard. Jordi Sala, tens la paraula. I després li donaré la paraula a en Joan, que l'ha demanat. Bé, moltes gràcies. Jo, en primer lloc, quisiera dar la benvenida a Melchor Guzmán. Me alegro mucho que estés aquí con nosotros. Y realmente también estaríamos muy interesados en saber cómo estáis trabajando en la Junta de Andalucía todos estos temas. También me han pasado información y han intentado conectarse desde Castilla y León, pero...
estos días tienen otros problemas, me parece. Pero realmente también estaban interesados en seguir esta charla de hoy d'Eduard Trepat. Bé, per lo que fa a casa nostra, sí que has dit, Eduard, que es veu emmirallant molt amb l'agenda francesa. Amb l'agenda francesa trobo, bàsicament, una diferència. La van fer en 3 mesos. Sí, sí. En 3 anys. I sembla ser que va per llarg. Aleshores, dius, no sé, quan hi ha una voluntat política són 3 mesos i aquí el que sembla que hi ha és més que res unes ganes de dir, bueno, ja ho farem, ja ho veurem, però de moment no ens comprometem massa, perquè possiblement, no sé si dins de la pròpia comissió interdepartamental hi ha prou sintonia per tirar això endavant. Pregunto, és una intuïció. Sí. Bé, nosaltres, com hem rebut l'encàrrec de la comissió, doncs estem una mica al marge del que passa, o volem estar una mica al marge del que passa a l'alta esfera per tirar endavant la iniciativa i trobar-nos amb aquest xoc, diguem, de diferents visions que planteja la pregunta, val? Un cop haguem acabat. Però sí, sens dubte, quan a França s'hi posen, s'hi posen. Val? I quan hi ha voluntat política, doncs hi ha un, com diu, hi ha com un ordeno y mando, val? I de dalt a baix tothom creu, i bueno, ho exagero una mica, però diguem, amb diverses experiències en temes francesos la cosa funciona una mica així. Nosaltres funcionem una mica diferent. Llavors ens hem emmirallat una mica amb el procés i amb com s'ha organitzat l'agenda, és a dir, que hi ha un paraigua polític que en aquest cas és la Comissió Interdepartamental, que és adequada perquè tots els departaments n'estan representats, que no vol dir d'acord o que tots estiguin en la mateixa sintonia, vol dir que tots estan representats en la Comissió Interdepartamental, que hi ha unes entitats municipalistes i amb ampli representació al territori que organitzen el procés participatiu i que s'organitza una participació el més àmplia possible. Val? Nosaltres no farem 3 mesos, però farem 6 mesos, dic, bueno, ho podem fer així una mica, que tot i així és bastant ràpid, per tenir una proposta d'accions. No? I llavors, segur que hi ha, i això ho podem afirmar, segur que hi ha diverses opinions polítiques al respecte. Val? Jo el que m'agradaria que passés, val? És que hi hagués diverses opinions polítiques al respecte, diversos posicionaments polítics al respecte, si no, aniríem malament, però que sí que tinguis clara una cosa, i és que necessitem treballar conjuntament pels territoris rurals. I necessitem treballar conjuntament pels territoris rurals, pels rurals i pels urbans. No? Perquè si no hi ha recursos naturals, no els gestionem bé. Jo sempre poso el mateix exemple. Si no gestionem bé el recurs aigua a la província de Girona, Barcelona no beu. No? I això ho hem de tenir clar, diguem. I passa el mateix amb la transició energètica. Podem tenir opinions diferents, però al final posar 60.000 hectàrees de plaques solars en detriment d'espai agrari per solucionar la transició energètica, pues, és un problema que ens afecta a tots. Diguem, els pagesos als quals se'ls deu les terres, a la producció d'aliments, a la sobirania alimentària i als qui encendem la bombeta amb aquesta energia. No? I, per tant, és un tema global, diguem, un tema social en el conjunt de Catalunya i que hem de tenir clar. Que hi hagi diferents posicionaments polítics i diferents idees, benvingudes, no? Però treballem conjuntament. Gràcies, Eduard. Joan, tens la paraula. Jo trobo molt interessant la proposta de l'Eduard de fer tallers dins el medi rural agafant la màxima quantitat de gent possible, no solament de l'administració, sinó del medi rural, de la gent representativa. I en aquests tallers anar avançant i anar treballant i fent propostes. No confiem gaire en els partits polítics, inclús en la pròpia administració, perquè la necessitat d'aquests grups rurals que aniran treballant ja imposarà, sobretot a l'administració, a donar una mica més de recursos per tirar endavant el desenvolupament rural. D'aquest tema se n'ha parlat molts anys, ara està mig oblidat,
i és fonamental per a l'estructuració del nostre país. Res més. Sí, Eduard, no sé si vols dir alguna cosa. Algú més s'anima? Alguna qüestió més? Jo voldria dir alguna cosa. Ricard, endavant. Parla. A veure, Eduard, tot el que heu explicat i tot el que s'ha anat dient fins ara està molt bé. I no hi ha res. En tot cas, un afegit i una reflexió que em ve arrel de que demà i demà passat, em sembla, hi ha eleccions a càmeres agràries i que es presenten els sindicats i, per tant, la representativitat d'una part del món rural, diguem-ne, la part agrària, democràticament, demà hi haurà uns representants que seran els mateixos o seran diferents dels que hi ha al dia d'avui. Aquesta participació democràtica en els que treballeu amb aquest tema, em sembla que no l'has comentat. No sé si no hi és, o hi haurà de ser-hi després, o quan estigui ja fet el document hi entraran, o com està... És una pregunta una mica impertinent, en soc conscient, però em sembla que el fet democràtic és important a l'hora de parlar, perquè és dir, les institucions i els ajuntaments i tal, els municipis i tal, evidentment també són democràtics, vull dir que no defujo d'això. Però quan parlem també, com que el món rural té un pes molt específic al món agrari, al món agrícola, home, la representació agrícola, si en té alguna ben marcada, és aquesta. I llavors, doncs, aportar, com a mínim, aquesta reflexió sobre la taula. Sí. No, sí, sí. No, bueno, no he entès bé el que vols dir amb tenir en compte aquesta democràcia. El que és evident és que les entitats que demà es presenten com a candidates, no? Unió de Pagesos, bueno, els principals sindicats agraris, doncs tindran un paper específic en l'agenda rural de Catalunya. Aquesta és la nostra voluntat. Abans he comentat que quan s'acabi la primera etapa de participació aquest divendres, entre un període en el qual nosaltres redactarem una proposta inicial de document i quan això estigui fet es constituirà una comissió motora amb una trentena d'entitats, val? Encara per definir, però que de ben segur les entitats agràries i escollides democràticament pel sector primari, el sector agrari, doncs ja estan representades i podran dir la seva d'una manera per activa i per passiva, diguem. És veritat que ja ho poden fer ara, diguem, la participació que està oberta ara està oberta a tothom a nivell individual i a nivell d'entitat i, per tant, tothom ha pogut o pot encara fer les seves aportacions. Però sí que es tindrà en consideració de manera específica. Sí, sí. Molt bé, moltes gràcies. Alguna pregunta, qüestió més per continuar la xerrada? Bé, mentre ho esteu pensant, ja que tenim temps i l'Eduard està aquí molt predisposat, no és ben bé una pregunta, tampoc és una provocació. Avui s'ha filtrat, a la premsa, avui o ahir, s'ha filtrat l'acord de... un preacord entre Esquerra Republicana i la CUP per la investidura, de 16 pàgines amb un format de PDF. Curiosament o no curiosament, significativament, en cap moment es fa cap menció a lo rural, a lo agrari, a lo ramader i a lo forestal. I, per cert, tampoc a lo alimentari. Lo alimentari ho dic per bé o per mal, eh? Perquè la paraula màgica, sobirania alimentària, no apareix. Hi ha tota una pàgina dedicada a la renta bàsica universal. A lo millor això ho soluciona tot. No ho sé, a lo millor algú de vosaltres té més informació o alguna opinió. En tot cas, continuem el debat mentre hi hagi preguntes i qüestions. Mira, hi ha una pregunta al xat per esquivar aquesta provocació, Jordi. Ho sento, però qui l'ha fet la pregunta? La Lourdes? És que no. La Rosa Marc, me sembla, no? Ah, Rosa Marc. Ah, vale. Rosa Marc, pots parlar ara, Rosa? Bé, perdó, doncs, Rosa, mentre no puguis parlar, jo llegeixo a tothom
la pregunta o la teva qüestió que fas en el xat. Diu, la Covid ha posat de manifest la dependència excessiva de les poblacions de muntanya del sector de serveis. Sense el recolzament de totes les administracions no serà possible el canvi de tendència. Les municipals són les més a prop. Entenc que vols dir les eleccions municipals són les més a prop. Aquests alcaldes de municipis petits es plantegen les mesures que poden prendre des dels seus pressupostos. Perdó, aquesta última part és una interrogació. Es diu, s'interroga si els alcaldes dels municipis petits es plantegen les mesures que poden prendre. Entenc que per afrontar l'excessiva dependència dels serveis, i entenc que vol dir del turisme, d'alguns municipis de muntanya. Rosa, ho sento si t'he interpretat malament o no. Si pots parlar, pots intervenir. Correcte. I si no, a través del xat. Diu, Eduard. Correcte. Diu, sí, bueno, aquí estem d'acord. Hi ha, diguem, la diversificació econòmica del territori rural o l'allunyament del sector primari d'algunes economies ha portat a que es creïn altres monocultius econòmics, com són el turisme, a les zones de muntanya, a la Cerdanya, a la Vall d'Aran, al nord del Pallars Sobirà, etc. No? I el Covid amb el confinament doncs ho ha posat de manifest. Ho ha posat de manifest a tot arreu, eh? Perquè que els serveis, diguem, la restauració i els serveis turístics estiguessin tancats ha fet trontollar gran part de l'economia catalana, diguem, no només a muntanya, però pel territori rural sí, és a muntanya. Llavors, és una pregunta molt adequada aquesta i no és perquè sí que la comissió redactora o organitzadora tingui dues entitats municipalistes, val? Una dedicada als micropobles i l'altra dedicada a l'administració local en general, perquè té com l'Associació Catalana de Municipis té com a socis a municipis, a comarques i a les diputacions. Val? I és evident que l'Agenda Rural de Catalunya els interpel·la directament, val? Perquè, per una banda, des de l'administració local rural, podem dir, es demanda més protagonisme en la presa de decisions, no? I per l'altra, doncs, s'ha de demanar quina idea es té des d'aquesta administració per posar solució a les necessitats que tenen, no? Per tant, l'Agenda Rural posa en comú això que estàs proposant. Sí, sí. I esperem que la participació d'alcaldies petites, micros, petites i mitjanes, sigui elevada per recollir les seves propostes. Sí, sí. Molt bé. Algú més vol fer alguna pregunta o qüestió? Només aixecant la mà o escrivint-ho en el xat, ho pot fer-ho. De moment, no. Eduard, aprofitant aquesta estona, i parlant de lo rural, no necessàriament de l'agenda. Des de l'ARCA teniu alguna percepció sobre l'impacte de la pandèmia en el nombre de gent que està censada o que s'ha censat en els municipis rurals, que ha portat els nanos a l'escola, que s'ha anat a viure? Ho dic perquè hi ha algun municipi, més d'un segur, del món rural i de la muntanya exactament, que està pensant que potser ve una allau d'urbanites a disfrutar del teletreball, que és un entorn més verd. Home, la teva pregunta ja va orientada, eh? Diguem. Sí, jo tinc percepció. I això ha sortit en moltes jornades i en molts debats que hem estat i ningú acaba de tenir les dades correctes, perquè encara no estan publicades les dades del padró de manera oficial, de la pandèmia, diguem, de l'impacte de la pandèmia. Sí que és veritat que hi ha alguns alcaldes que diuen que el cens s'ha multiplicat per no sé quan i que, bueno, que és tot una meravella. Veurem les dades que diuen d'aquí 6 mesos o 7 mesos, que serà les de l'impacte del confinament, o, bueno, no, encara m'estic equivocant, d'aquí un any, val? Jo la impressió que tinc és que després del confinament estricte sí que hi va haver una mini moda,
causada per l'estar tancat a casa, diguem, de l'anar a viure a pobles més petits o a ciutats més petites, però que el moviment, que això ha afectat directament a la gent que tenia segona residència, val? O capacitat de tenir una segona residència d'una manera ràpida. Val? Que llavors sí que diguem, pues mira, canvio el meu padró i en lloc d'estar empadronat a Barcelona estic empadronat a la Cerdanya o al Prepirineu o a les Terres de l'Ebre on tinc la segona residència i per tant puc anar allà a fer teletreball. Jo crec que aquest impacte sí que hi ha sigut, però que estadísticament no repoble, diguem, no repoble món rural. Però veurem, eh? Hi va haver com un punt d'unes ganes boges d'anar a viure al món rural i ara pues, potser no tant. Val? Hi ha una plataforma que existeix que es diu Viure a Rural, no sé si ho sabeu, que forma part d'un projecte Odisseu, val? Que duen a terme els grups d'acció local. No té estadística pròpiament dita, val? Però sí que rep consultes de gent que vol anar a viure al món rural. Val? Doncs durant els mesos de pandèmia i de confinament estricte, rebien de 15 a 20 sol·licituds diàries d'informació per poder anar a viure pobles petits. No? I al juny, quan es va obrir, diguem, el confinament, vam tornar a passar a rebre una o dues sol·licituds per setmana, més o menys, que és el que rebien normalment. Llavors, jo crec que l'impacte del confinament de l'estar tancat entre quatre parets va afectar molt, però que ara que gaudim de semi-llibertat, potser no tant. Quan siguem lliures del tot, un altre cop, a veure com passa això. No sé quina impressió teniu vosaltres. No, de totes maneres, Eduard, hi ha un fet objectiu i és que les empreses sembla que estan disposades a incrementar els dies de teletreball, el qual obre una oportunitat, no sé si per anar a viure en un entorn rural, lluny de l'oficina o per fer un cap de setmana més llarg. Això també és una altra història, sobretot si no es tenen crios que portar a l'escola. Sí, jo estic d'acord. Hi ha un altre tema, que és el tema dels espais de coworking, per exemple, que durant el confinament i durant aquest últim any i mig han tingut un impuls també d'usuaris i s'han obert espais de coworking nous, val? Arreu del territori. I això vol dir que hi ha usuaris que estan disposats a anar allà, diguem, autònoms o freelance o petits empresaris o microempreses, de llogar aquests espais per tenir un espai de treball comú, etc. Tot això dona pistes conjuntament amb el teletreball i la flexibilització que ha tingut l'administració de la Generalitat pel confinament, de que la gent fes teletreball, de que això és una eina que pot ser molt bona per repoblar gent, no? I que si el confinament ha començat, diguem, un camí cap a aquest sentit, doncs s'ha d'aprofitar, però per parlar d'impacte encara demogràfic, encara és aviat. Diguem, de moment és una moda. A veure. Molt bé. Més qüestions, més temes, preguntes, opinions sobre això? Algú s'anima? Algú de la sala ha canviat la seva residència i ha anat a viure a món rural o en una ciutat més petita que abans del confinament? No. Escolta, no. Si em permets, l'altre dia hi havia també una reunió d'aquestes i donaven els resultats que no sé si organitzava la xarxa de custòdia del territori, no sé qui ho va organitzar. Hi havien fet un projecte europeu i hi havia unes estadístiques i una estadística que a més la posaven sobre la taula dient això pot arribar a pal·liar una mica el problema de desenvolupament era la manifestació que feia la gent jove que tenia moltes ganes de viure fora de la ciutat. Quan aprofundies una mica et deia vull viure fora de la ciutat però a 30 quilòmetres de la ciutat, no? El qual ja vol dir alguna cosa. I la lectura que feien, no, això vol dir que la gent vol anar a espais rurals. I jo la meva interpretació, una mica sugènis potser, és que el que la gent vol és urbanitzar aquests espais rurals de 30 quilòmetres. És a dir, traslladar el model, se'n va fora, però se'n va amb el model ciutat. I aleshores, no sé si aquesta, ho veus així o no, d'aquesta manera. Sí, jo veig que passa això, diguem,
Això fa temps que ho diem, eh? Des del Druap ho diuen i des de molts llocs acadèmics ho diuen, que les formes de vida del món rural s'estan transformant i són urbanes. I, de fet, en un lloc, és igual lo gran o petit que sigui el poble, a dins de casa teva, si tens connexió a internet, no? Vius exactament igual a Passeig de Gràcia que en un refugi de muntanya. La diferència és quan tu obres la porta i surts a fora, que és el que hauria de buscar la gent, no? Que llavors ja et trobes activitat agrària, espais naturals, diguem, poca densitat demogràfica i unes avantatges que ara no cal repetir, que ja les sabem tots, no? Però la forma de vida, diguem, la volem portar, volem viure com a Barcelona en un lloc més petit, no? I moltes vegades la gent que es planteja anar a viure en món rural o en pobles més petits no es fa aquest plantejament, no? Que moltes vegades és el que després al cap d'un any els fa enrere, no? Oi, és que he d'agafar el cotxe cada dia, és que la classe de música de la meva filla petita està a 20 minuts amb cotxe perquè està a la capital comarcal. És que, clar, he de tenir un congelador gran perquè si no puc anar a comprar cada dia perquè no tinc el súper aquí a la vora, no? I podríem posar 50 exemples, no? Llavors, la consciència aquesta de que viure a territori, diguem, no és tenir tot a l'abast de manera immediata, és important, no? I quan la gent de vegades fa el pas, no sempre en són conscients i al cap d'un any diuen, ui, he de tornar enrere perquè això no em pensava... No? Llavors, això té molt a veure amb l'estadística aquesta que comentaves. Jo vull anar a viure al territori, sí, però com a molt, 20 minuts amb cotxe, de tot. No? Si no, no em moc, perquè, clar, llavors perdé qualitat de vida. És una manera de veure-ho, eh? Jo no la comparteixo, tot i que jo visc a Lleida, eh? Tampoc no soc molt un gran exemple, diguem, que seguir, però bueno, sí. Molt bé. No sé si algú més té alguna qüestió. Si no, potser Jordi Sala, pots fer la cloenda, no? Hi ha una pregunta, hi ha algú ha escrit al xat aquí. Ah, perdó, eh? Ah, molt bé. Un altre cop la Rosamar. Rosamar, gràcies per les teves intervencions. I diu, ja que es parla del cens de la població, tenen constància que el padró i la gent que realment viu en el territori no és la mateixa? Quantes poblacions hi ha a Catalunya de menys de 6 habitants per quilòmetre quadrat? Rosa, abans que et contesti l'Eduard, perfectament d'acord, la meva experiència és que els municipis més petits de Catalunya, que diu hi viuen 20, 50, 40 persones, almenys entre el 40 i el 60%, no viuen tot l'any i més aviat viuen a la capital comarcal, no necessàriament a Barcelona. Per tant, és veritat que el cens de població enganya, eh? I no fa tant. Els darrers mes, dues persones m'han parlat de la gent que viu realment en alguns municipis i mai són tants com els censats. Eduard, o no sé si algú vols dir alguna cosa. Bueno, sí que, bueno, que és veritat. El padró és un i la gent que hi viu és un altre, no? I llavors això, per la gent que busca informació per anar a viure en algun lloc, val? Això pot ser enganyós, sobretot si són municipis molt petits, de menys de 500 habitants o de menys de 250 habitants. Pot tenir 200 persones empadronades per lo de la segona residència, etc, però que realment n'hi visquin 50 o 60, no? I que d'aquests 50 o 60... el 25% estiguin jubilats o el 25% tinguin més de 85 anys, no? Llavors, diguem, això no ajuda a que la gent prengui decisions. Sí, això s'hauria d'explicar millor i de fer més divulgació al voltant d'això. També tenim una massa d'emigrants que venen aquí i que es dubta si aquesta gent aniran a l'agricultura i a la ramaderia o bé buscaran espais industrials. Hi ha molta gent que opina que la conservació de terres i dels ramaders podria estar en mans d'aquesta gent ben tecnificats i mantindre així un espai agrari suficient per a la nostra pròpia alimentació. El qual és una quimera, però jo tiro la idea aquí. És el que veig. Jo a vegades vaig per Mont-roig, vaig per Riudoms,
inclús Cambrils, la part agrària, hi veig molta immigració, sobretot a l'hora de la recol·lecció, però aquesta gent, algun d'ells, també tenen les ganes de ser propietaris del seu, o arrendataris del seu, de la seva petita o gran finca. I jo dic, davant del futur, tinc un molt interrogant en quant a això. Què opineu? Aquest... Contest, bueno, jo com opino de tot, doncs, pues, això, després podem estar d'acord o no, eh? Vull dir que no, això, però aquest és un fet difícil, Joan, el tema de la immigració com a arrendataris o titulars d'explotació, per tal com tenim muntat el sistema, sense entrar-hi. El que sí que veig jo és el que en el tema ramader, per exemple, les feines, diguem, més difícils o més aïllades, no? El tema ramader o del fer de pastor, hi ha molta gent de l'est que està fent de pastor a la temporada d'estiu, sí, amb temes tens humans i tal, però que d'aquí passin a ser ells els ramaders i a ser titulars d'explotació, o que, diguem, les terres catalanes passin en mans, ja costa prou que diguem, que s'arrendin en molts casos, no? Això és una cosa difícil, però jo podria ser una bona solució perquè són gent que està disposada a treballar a la terra. I jo aprofito per dir que en aquest sentit de l'agrari, de la diversificació econòmica i de com s'està cridant a la gent perquè repobli món rural, no? Jo estic d'acord en que ha de ser l'economia diversificada al màxim possible, no? Per això de la resiliència, etc. Però no ens podem oblidar que dintre d'aquesta diversificació econòmica hi ha d'estar sempre present la pagesia. No? Claro. Si no hi ha la pagesia, no es gestiona el territori. I si no es gestiona el territori, tindrem problemes de recursos naturals, tindrem problemes de producció d'aliments, tindrem problemes amb els espais naturals, etc etc. Llavors, que no ens oblidem que dintre de la diversitat social i econòmica que necessiten els territoris rurals, és impepinable, malditament, mal, que hi hagi pagesos que es dediquin a la seva feina. També hi ha un moviment... Perdó, sóc el Joan Mundi. També veig per aquí un gran moviment de cooperatives i de la Unió Agrària de firmar contractes per 20 anys que els deixen els hereus, o estos hereus que a vegades no volen la terra, que els deixen gestionar els propis tècnics de les cooperatives o de les empreses o el que sigui. Aquesta és una altra sortida que és novedosa, bueno, ja fa uns quants anys, però que també podia assentar l'agricultura i la ramaderia al nostre país. No sé. Lourdes, endavant. Per això, ara. No, justament aquesta última intervenció és molt interessant, perquè la veritat és que podem tenir agricultura sense gaire agricultors. I això és el primer que hem d'aprendre. I després, amb això de l'Eduard, de que sense pagesia no gestionem el territori, jo cada vegada tinc més serioses dubtes. M'entens? Es pot gestionar el territori de moltes maneres. Evidentment, una és la pagesia, però hi ha moltes maneres de gestionar. I no és obligatori. Però bueno, de totes, quan jo he demanat la mà, no era per això, sinó era aquest tema de despoblament, de pèrdua de població. Jo crec que estem fent un gran massa, en el sentit que, evidentment, hi ha territoris que la gent no hi vol viure ni presenten unes condicions ideals, i que inclús pel medi ambient és millor que no hi visqui gaire ningú. O sigui que tampoc aquesta voluntat de poblament, vull dir, a vegades a mi em sembla una mica ridícula. I la veritat és que, a més, les experiències que tenim d'incentius quasi obligant, amb aquella paraula horrible de fixar població, que a mi no m'ha agradat mai, que sembla que tinguis que treure el martell i posar la gent allà fixa en el territori, em sembla que realment més valdria que ens l'oblidéssim i que se superés i que no hi caiguéssim en aquest parany. No és un problema de fixar població, ni molt menys, sinó és un problema de fer suficientment atractiu
el tema. I després una altra cosa, jo crec que el potencial de les residències secundàries que ja ha sortit aquí, que té Catalunya, és importantíssim. Potser no hem de pensar en població que permaneixi tot el temps, però si al final amb uns caps de setmana llargs i unes vacances llargs, el 50% del temps de l'any viuen en un territori rural, això és una nova població que té un potencial enorme per mantenir moltíssimes activitats i moltíssims, i no l'hem d'oblidar, perquè aquesta manera tan estreta de comparar sempre si el padró, si viuen tot l'any, si són del poble, si van néixer en el poble, i cada vegada més tancat, porta a que no tinguis, la veritat, una visió del que està passant. I els pobles, és veritat que alguns, els caps de setmana, tu tenies la impressió que tenien vida i que diumenge a la nit tancaven. Però si ara el model serà de que cada vegada el cap de setmana és més llarg i hi ha més possibilitats de permanèixer, això t'obre un potencial molt interessant. I Catalunya té uns avantatges en aquest sentit immenses, perquè per residència secundària jo crec que és dels espais europeus amb més densitat de residències secundàries. Això seria una de les coses que hauríeu de mirar. Però jo quasi asseguraria que us trobaríem que és dels territoris que té una densitat de residències secundàries més elevat per número de vivendes. Això és un tema que és important i, no sé, és una mica donar-li voltes aquest al despoblament, però jo no el posaria com a preocupació de Catalunya. Jo alguna vegada amb el Jordi Sala ho hem discutit, jo crec que no és de les prioritats, ni molt menys, vull dir. I com t'he dit, no surt mai, però al final el que tenim en el món rural, un problema de porcs cagant i pixant, que ningú hi vol parar. I aquest és el primer problema que hem d'afrontar. I fa molt de temps que li donem voltes. I en aquest conjunt de coses que poseu surten moltes coses que són poc relevants. I la segona, el canvi que està fent el sector agrari, amb la direcció del que deia el Joan, si tot és una agricultura contractual, baixis els fruiters, baixis, ja no diem els porcs, vull dir, tots són agricultures contractuals, i en aquest, el model és molt diferent a tenir aquesta idea de pares a fills i del relleu generacional que anem repetint, si no és important això, al final acabaran, vull dir, sent peces dintre d'un engranatge diferent de la cadena alimentària. Però bé, bueno, tornem als porcs, a veure si no els oblideu, que ja sí que tenim un tema important, que jo considero que aquest sí que el món rural l'ha d'afrontar, perquè porcs és equivalent a moltes contaminacions que no estan solucionades i tenim una densitat molt més important que la densitat de població. I aquesta és una realitat. Molt bé. Josefina Plaixats, veig que tens una qüestió al xat. La pregunta que fa la Josefina, i aquí acabarem, diu: i com s'ha de fer per dinamitzar la pagesia i sobretot l'activitat ramadera de petits remugants? De quines eines disposem? Si us sembla, Eduard, és la paraula i acabarem. Sí, ara acabat. Després de la introducció de la intervenció de la Lourdes, ara em toca respondre aquesta pregunta. Diguem... Molt bé. No és fàcil, però, diguem, per l'experiència o el coneixement que tinc, diguem, molta part de l'activitat ramadera de petits remugants, oví cabrum principalment, val? El principal problema que tenen no és tant de ser extensius i de tenir llocs on pasturar, val? Sinó més aviat de donar sortida al producte, a la primera transformació, a la transformació del producte i a la sortida del seu producte. Val? La carn de xai doncs no passa pel seu millor moment, val? I obliga, diguem, a tenir el que té una explotació de cabres o d'ovelles, doncs a tenir també a fer formatge i a complementar diverses coses, no? Jo crec que donar sortida al producte de ramaderia extensiva, val? És una de les principals vies per dinamitzar una mica aquest sector, val? I dintre d'aquí podíem parlar, diguem, de moltes coses, eh? Però, bueno, aquí jo crec que el relleu generacional aquí
sí que és important, val? Perquè la ramaderia extensiva va a menys, val? Que totes les explotacions van a menys. Diguem, el nombre d'explotacions, però les de ramaderia extensiva potser una mica més, de oví, cabrum, i sí que són necessàries per la gestió de casa nostra. Però jo crec que, bueno, per donar resposta a la Josefina, jo crec que està més en el donar sortida al producte de la ramaderia extensiva. Però jo no sóc un gran expert, eh? I si em podeu ajudar, els de la sala. Moltes gràcies a tots per la vostra participació, Jordi. No, jo crec que no cal que digui gairebé res, s'ha dit tot, no? Vull dir, agrair a l'Eduard la seva presentació, la paciència, la habilitat amb què ha contestat algunes de les preguntes i el coneixement amb què ha contestat d'altres. Jo sí que m'agradaria acabar, de totes maneres, ja que estem una mica així en petit comitè i en tertúlia, també fer un tancament una mica més provocatiu, no? De dir... ho deia la Lourdes, diu, no ens hem de capficar tant amb el tema aquest de fixar població i de desgust. I és veritat, jo crec que la pregunta és una altra, és dir, què volem fer amb el paisatge de casa nostra, què volem fer amb el territori? I això s'ho estan plantejant no només nosaltres, sinó tots els països europeus. Si us hi fixeu, estan fent agendes rurals, estan fent el que vulguis, però en el fons l'agricultura s'està deixant bastant de banda i es procura sempre que hi ha un tractat internacional. Jo, en països tercers, jo m'encarrego de comprar productes agrícoles a països tercers i a canvi em venc productes industrials. No? Una mica sempre l'intercanvi acaba sent d'aquesta manera. I en canvi, aquests terrenys que queden lliures perquè es poden conrear perfectament sense massa gent i cada vegada amb menys gent, però també és cert que si no es conreen, doncs queden com a reserva pel lleure urbanita, per posar les plaques solars, per fer la transició energètica, per fer una sèrie de coses que, bueno, que la societat potser també ho veu bé. També ho veu bé. Li està bé comprar els productes barats que venen de fora i tindre una petita producció més de qualitat feta a casa nostra i comprar directament això. Aquest doble model... I a la resta del país, doncs mira, doncs per passejar-hi, per anar gaudint, per posar-hi segones residències, etcètera, etcètera. És un model. Jo crec que es podria reflexionar també, agafar aquesta via de sortida sobre aquest model. Evidentment, hi ha indústries que funcionen molt bé. Una és la càrnica, i aquí sí que hi ha un problema de fons, que és el que deia la Lourdes. Jo crec que realment la Generalitat hauria de destinar part dels fons de Next Generation a arreglar el tema per si, en tant i quan que representa la primera o la segona indústria de Catalunya en aquests moments. I, per tant, aquí hi ha un tema de fons que això sí que podria fer un canvi en profunditat d'un tema que és important i que és per l'estructura productiva de Catalunya. Bé, ho deixo aquí, continuem parlant. Jo celebro que feu aquestes reunions participatives en tant i quan es doni veu al territori. Malgrat que a casa nostra, i això ho hem pogut viure, i tu, Eduard, suposo que ho has viscut, que a vegades vas pel territori i a cada lloc on vas trobes els mateixos interlocutors. Amb la qual cosa, aleshores, quan arribes a depurar una mica les dades, no? Bé, clar, hi ha una unanimitat amb un criteri perquè hi havia la mateixa persona a tot arreu, no? No tenim, diguem, la cultura de participació que tenen en d'altres societats que fan servir molt més aquests procediments. Això també, doncs, a vegades, distorsiona una mica aquests processos i només ajuden a vegades perquè surti el que ha de sortir. Res més, esperar que aquesta agenda funcioni, que aviat la puguem tindre endavant, que sigui una agenda com la francesa concreta i que hi hagi la voluntat política i el pressupost per tirar-la endavant.